Sí, quan fiques 2 gols als 12 minuts o 13 minuts, bueno, el partit estàs més tranquil, no? Jo sempre sóc exigent i penso que l'equip podia haver fet alguna cosa més, amb avantatge al marcador i podia tindre més ocasions, però a nivell de patiment pel partit jo penso que no hem patut, hem dominat el partit tranquil·lament, ells han tingut més la pilota igual, però hem estat amb el 2-0 bastant còmodes, però dic, una altra victòria important i a continuar. Se t'ha vist que amb el 2-0 no estaves després, el 2-0 no estaves massa content? No, perquè jo penso que, també penso que hem jugat partits millors que aquests, amb pilota i amb joc i amb circulació, no l'han tingut, hem sigut dit al descans, que hem sigut, ja tenim 2-0, ja tenim prou i anem al trote aquest cochinero que dic jo i el futbol és intensitat, però qualsevol jugada fiquen un gol i es fiquen al partit i després corres i, ja et dic, no estava del tot content en aquests moments, però guanyat 3-0, guanyat bé i, contem també per l'esforç, l'esforç ha sigut bo, però hi ha moments del partit que jo volia més domini del joc, de la pilota i més arribades a dalt. Home, clar, està clar. Aquí a casa, quan marques d'hora i passes per davant, tens molt avantatge, no? Un 2-0 a un rival que no està acostumat a aquest camp i que genera ocasions li costa molt, doncs és un avantatge bastant gran i lògicament, quan marques d'hora i si marques 2 gols, doncs és molt important. Les setmanes, Miqui, ha canviat tot pràcticament, no? D'estar pràcticament sense opcions, amb 9 punts, està molt difícil, millor dit. Sí. Està la cosa a 5 punts i en 2 setmanes 4 punts de... Sí, és el que parlem, no? Parlàvem del dia de Manlleu com el dia D, no? I, el dia D és cada diumenge, no? I avui parlem de 5 punts i hem d'intentar que el diumenge parlem de 5 o menys, no? Que no tinguem una ensopada al camp del Júpiter i es guanyin, però cada setmana pot canviar. El marge d'error nostre és molt petit, hem de guanyar cada setmana i intentar que no s'escapin més i, això estem, no? Jo del dia de Manlleu van sortir el dilluns i vaig dir, xicos, encara no s'ha acabat això, falta molt, quedaven 13 jornades, quedaven, no? I si som solvents i guanyem partits encara hi haurà una altra oportunitat i aquí la tenim, fa 5 punts i ara veràs, i amb distància no siguem massa optimistes perquè falta molt i hem de guanyar i que ells no guanyin, lògicament, però estem allà lluitant amb mans de dalt i intentarem fins al final estar a la lluita. Una cosa que s'ha millorat potser també és el fet que no tinguem que parlar de Miguel Ángel, això vol dir que s'ha recuperat aquesta intensitat defensiva. Sí, jo penso que últimament a casa ens generem bastant poc, no? Dic, Manlleu va ser un córner i una falta indirecta, però pràcticament Miguel Ángel no la va tocar. Jo penso que defensivament a casa estem bastant bé, no? Faltava generar ocasions, o ficar 3 gols, avui hem ficat 3 gols, i penso que la setmana part hem tingut moltes opcions de contra de fer. És important, la porteria a 0 al futbol és clau, si vols sumar punts has de portar la porteria a 0, em sembla que portem els últims 7 partits, 6 partits amb porteria a 0, excepte el dia del Manlleu. Això és clau per un equip, per qualsevol equip de futbol i és la idea, que no encaixar gols i avui volíem amb els 2 puntes generar més ocasions i el partit ha sortit bé i hem tingut arribades a l'àrea. Aquesta variant tàctica pot tenir continuïtat? La meva partida canvia, en 15 minuts ja són 2-0 i ja no, tot el que volien de tenir fins al gol, tenir opcions, jo penso que Marc està bastant bé, els 2 gols, ha contribuït, Vino fa una gran feina, pot ser una solució per jugar a casa o fora, ja veurem, serà cada setmana veure com el rival també i tot això, i és una opció que podem tenir, que tenim 2 delanters, penso que de nivell i que estan bé, i pot ser que una setmana continuï el tema. Pel partit de Montoro, està en un moment molt dolç, ha fet un partit força complet, ha tingut ocasions, a sobre ha marcat un gol, o sigui que està molt content, no? Montoro porta només 7 gols perquè ell no vol, aquí l'està escoltant. Montoro és un jugador quan vol jugar i té una qualitat que és imparable i ja et dic, té un nivell tècnic increïble, físicament està bé i ha tingut opcions de marcar més gols, però és un jugador tècnicament excel·lent i que jo li apreto molt perquè penso que ha de fer més del que fa, perquè fa molt, però ha de fer més perquè és un jugador d'unes característiques futbolístiques impressionants. Perquè tothom ho entengui, respectant les teves decisions, evidentment, perquè tu ets el tècnic, però perquè la gent ho entengui, o sigui, el tema d'Àlex Fernández, de Juancho, avui la suplència del públic, que evidentment són decisions teves, com les pot entendre? Jo soc l'entrenador i he de prendre cada setmana decisions i ja està, Àlex va fer l'altre dia un bon partit, però com estava Frank jugant molt bé i he d'escollir entre Frank i Àlex.
jo considero que Frank està per davant i ja doncs, bueno, no entra convocat perquè he de compensar una banqueta, no?, amb defensa, que Raúl em pot cobrir, de centrals. Tema Juancho, doncs, bueno, juguem amb 2 puntes i no puc tenir 3 extrems a la banqueta. Tenia a Montero, que pot jugar també de nou, i a Pugui. Bueno, era Pugui o Juancho, i jo penso que Pugui és un jugador molt important i havia de deixar una extrema a la grada. Juancho està treballant molt bé i bueno, jo de cada setmana he d'escollir el millor per l'equip i fer el millor. Lògicament són jugadors que estan treballant bé, avui he jugat una estoneta a Carles Güell també, que també m'eixia de jugar. La veritat és que tots estan treballant molt bé i poden jugar, però clar, només poden jugar 11, has de fer una convocatòria i deixar 3 jugadors, avui 2 amb la baixada d'Òscar, a la grada. No hi ha més, futbol, jo estic aquí per prendre decisions i fer el millor per l'equip, que jo crec que el convenient, lògicament, cadascú pensarà la seva alineació i cada jugador voldrà jugar, lògicament, però jo estic aquí bueno, em paguen per prendre decisions i jo penso que són les més adients. Pots equivocar, bueno, el futbol bueno, si guanyes ho faràs bé, si perds ho faràs malament, però bueno, ja et dic, jo estic molt content amb el Fernández, amb Juancho, amb Céspedes, amb Raúl Barrientos, que va sortir l'altre dia un quart d'hora i el va deixar l'ànima, però bueno, he d'escollir 2 centrals i a casa doncs Alberto i Mario penso que estan bé. Igual el diumenge que han de jugar Raúl, ja ho veurem, hi haurà moments per tots i els que no entrin doncs demà a treballar a tope i bueno, ja et dic, a nivell de vestidor tothom vol jugar, però hi ha un gran ambient i Juancho és un xaval de puta mare que treballa molt i que està a tope amb l'equip, igual que Àlex, i ja et dic, intentarem que tots tinguin l'oportunitat dintre del que és un equip de futbol, que és una decisió que s'han de prendre cada setmana. Sempre pregunti també per un tema, vosaltres no sou aliens a aquesta situació de pancartes que s'està vivint, suposo que això no és beneficiós. Bueno, jo sempre dic el mateix, jo vull parlar de futbol, no? Nosaltres tenim una afició que ens anima molt, tenim un president, una directiva que ens recolza a mi. Sí, bueno, però és que jo penso que tots han d'anar a una, no? Jo, a veure, jo amb l'afició no tinc cap problema, ens animem cada setmana, aquí fora van 50 centres del Terrassa, el president a mi s'ha portat, penso que de forma espectacular, m'ha mantingut en un moment que era molt complicat per mi, ens paga no cada dia 10, ens paga cada dia 1 de mes, ell ens paga, bueno, això és el més important del futbol, em deixa treballar a mi com a entrenador, bueno, jo no tinc queixa de ningú, ni de l'afició, ni de la junta directiva. Jo penso que aquestes guerres no van bé, que hem d'anar tots junts a ajudar l'equip, però bueno, cadascú es pot expressar, no? I jo no puc entrar a això. Jo si em preguntes per mi, l'afició de Déu avui, al camp del Rubí, al camp del Vilassar, i el president de Déu tot l'any, per mi, com a entrenador. Bueno, home, tothom, no? Tothom que està aquí, vosaltres, ciutadans amb 20 anys, veure pancartes no és bonic, no? Imagino, no sé, però bueno, imagino que també l'afició té el lliure dret d'expressar-se i jo dic, jo estic molt content amb l'afició, amb el president i res més, i no vull dir res més perquè tampoc és la meva feina comentar aquestes coses. Miqui, després del patiment inicial en aquestes primeres jornades, l'equip va en inèrcia positiva i està, diríem, en la posició ideal per afrontar les 10 jornades finals de Lliga, 12 jornades. Bueno, com valores tu aquest creixement de l'equip, aquesta inèrcia que està agafant els darrers temps? Bueno, penso que l'equip, penso que hi ha una gran plantilla, també, hi ha unes situacions al moment que vam tenir de Roca, de Frank Grima, de Mario, l'equip ha crescut molt, va iniciar d'una manera molt negativa la Lliga, com tots sabem, que no sortia les coses, que havia un entrenador nou, que hi havia 15 jugadors nous, amb un camp nou per la majoria i a sobre els primers partits no sortien les coses i l'equip s'ha de tindre paciència de la junta directiva i a poc l'equip ha anat millorant i ara està en un moment bastant dolç, sobretot de joc i de resultats. Ha hagut molt treball, molta feina per tirar això endavant i s'ha tingut la paciència necessària i el treball dels jugadors dia a dia de treure això endavant. Tot i que han canviat molt les coses, mateix resultat de la primera volta, 3-0, el Castelldefels ha canviat d'entrenador, molts jugadors, algun ha canviat fins i tot de samarreta en aquest partit, com és el cas de Mario. Què t'ha semblat el Castelldefels respecte a la primera volta? Bueno, diferent també per circumstàncies, no? Dius tu, el primer partit aquell era un partit que per tots era per nosaltres un drama pràcticament, ells estaven millor, ara ha canviat tot el panorama, jo penso que el Castelldefels està en un moment bo, un entrenador que ho fa bé, que treballa molt amb el que té, que li fica molta intensitat, juguen bé, que ha tret uns punts molt bons amb equips de dalt, bons equips, i jo penso que el Castelldefels està fent una gran temporada i l'Eloi està fent una gran feina, no? Penso que estan treballant molt bé, que estan competint molt,
i bueno, han de lluitar molt per salvar la categoria com la majoria d'equips, però jo penso que aquest Castelldefels té bons jugadors, avui s'ha trobat amb 2 gols en 12 minuts, que no és fàcil jugar aquest camp amb una avantatge de 2 gols, però jo penso que és un equip que salvarà la categoria perquè penso que treballen bé, que tenen les idees clares, que juguen bé a futbol i que a més juguen amb intensitat, que jo penso que el futbol, la tercera divisió, si tens intensitat i tens agressivitat, doncs tens molt a guanyar. Personal, Miqui, ens hem vist moltes vegades, però en un altre camp, o de la Muntanyesa, o el Castelldefels defensant els colors de la Muntanyesa, ha canviat bastant la pel·lícula, de nou barris a l'Olímpic de Terrassa, la dimensió dels clubs, i com t'estàs sentint en aquesta primera temporada que va fora de la Muntanyesa? Bueno, és el que comentaven abans, no? Al principi va costar molt, no? Va ser un inici de temporada molt dur per tots, és un canvi brutal en quant a tot, en quant a instal·lacions, en quant a club, però bueno, adaptant-se a poc i penso que cada vegada estem més adaptats, els resultats també fan molt, que el futbol són resultats, lògicament, però bueno, cada vegada més còmode, més content, més tranquil i ja et dic, va ser una etapa molt bona ja, de 9 anys molt grans i molt exitosos i esperem que aquí tinguem una altra etapa bastant bona i estem amb la feina que això vagi a bon port i a seguir treballant. Sí?